conegudes i notables, i gràcies perquè estem així per presentar el programa d'activitats del 150 aniversari de la Revolució del Petroli, les activitats organitzades pel CAEA en col·laboració amb totes aquestes persones, en totes aquestes institucions, que ara vos dirà Elisa. A continuació li prendrà la paraula Elisa, presidenta del CAEA, que presentarà tot el programa d'activitats que organitza el CAEA. Hi ha 3 entitats col·laboradores, com vos he dit, i després Diego Fernández presentarà el llibre de facsímil Vindicatòria d'Albors i rèpliques anarquistes, que repartirà al finalitzar l'acte. Finalment, dir-vos que també Fundació Mutua Levante s'ha sumat a tota aquesta sèrie de celebracions i que a banda d'això, ja que estem en el 150 aniversari del petroli i en el 90 aniversari de la Fundació de Mutua Levante, pues també hem volgut fer, diguem, complementar aquest programa en una sèrie de conferències i publicacions de llibres que més endavant ja farem una roda de premsa o ja us farem arribar i en la qual col·labora l'Ajuntament d'Alcoi, la Universitat d'Alacant, el periòdic El Nostre i Fundació Mutua Levante. Pues tot això, moltes gràcies per l'assistència, reitere, i espero que gaudiu de l'acte. Dóna la paraula a Elisa, gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pep, i bé, bona vesprada a totes i a tots. En primer lloc, vull agrair en nom de l'entitat a la que represente, el CAEA, la vostra assistència a la presentació de les activitats previstes al motiu del 150è aniversari de la insurrecció a Alcoi de la Primera Internacional, els fets que coneixem com el Petrolio. Així com també vull donar les gràcies a la Fundació Mutua Levante per cedir-nos una vegada més d'aquest meravellós espai. Els successos del 8, 9 i 10 de juliol de 1873 van deixar una forta empremta en la memòria col·lectiva d'aquesta ciutat i des d'aquell mateix moment generaren opinions i valoracions enfrontades que perviuen fins a l'actualitat. La nostra tasca, com a historiadors, és oferir una visió historiogràfica actualitzada i allunyada de maniqueismes que tracte de comprendre el context polític, econòmic i social en què es va produir aquests fets, així com les seues repercussions posteriors, sent aquest un aspecte que ha estat poc analitzat fins al moment. Per al CAEA, d'igual manera que ja van fer fa 25 anys, ha estat un plaer treballar conjuntament amb les mateixes entitats d'aquell moment, més altres que s'han afegit a l'efemèride. En concret, han sigut l'Ajuntament d'Alcoi, la Fundació Mutua Levante, la Universitat d'Alacant en el campus d'Alcoi, la Fundació Salvador Seguí, el Club d'Amigues i Amics de la UNESCO d'Alcoi, l'Associació Cultural Institut Obrer de València i els sindicats Comissions Obreres del País Valencià, Confederació General del Treball del País Valencià, Confederació Nacional del Treball AIT d'Alcoi, Intersindical Valenciana i Unió General de Treballadors del País Valencià. Gràcies a aquesta col·laboració conjunta, amb un gran equip de treball humà darrere, hem pogut commemorar aquest aniversari amb un programa tan complet. Voldria agrair personalment la faena desenvolupada per la nostra comissió petroliera, formada per Àngel Beneito, Paco Blay i Diego Fernández, i també per Lluís Vidal. Així com al fotògraf Xavi Terol per la seva col·laboració i al casal Ovidi Montllor per acollir les reunions prèvies, a més dels representants de les diferents entitats, que també ens ofereixen els seus locals socials per a desenvolupar les diferents conferències. A continuació, vos detalle el calendari previst, que a més podeu veure'l així en el fullet que teniu a la taula, res més entrar. Així al darrere també podeu observar-ho. El dia 1 de maig, que serà el proper dilluns, se realitzarà un programa que estava previst en un primer moment inaugurar una placa commemorativa a la seu de l'AIT en Alcoi, que estava al carrer Sant Tomàs, no al carrer Fort del Vidre, com es pensava erròniament fa uns anys,
però com diuen que les coses de Palacio van despacio i des de l'Ajuntament ens han dit que hem d'ajornar aquest acte, de moment no tenim una data prevista, però sí que esperem en un futur poder donar una data per a poder fer aquest acte, que jo crec que també és un dels actes principals o centrals d'aquest fet commemoratiu. El dia 2 de maig, que serà el proper dimarts, a les 7 hores, al Club d'Amigues i Amics de la UNESCO d'Alcoi, inaugurarem l'exposició El Petróleo Alcoi 1873, amb uns panells explicatius i un catàleg elaborats per Àngel Beneitó i Paco Blai. A partir d'ací tenim una sèrie de conferències al llarg de tot l'any fins a novembre, programades sempre en dimecres i a les 7 de la vesprada. El dia 24 de maig, a la seu del campus d'Alcoi de la Universitat d'Alacant, en la Cambra de Comerç, tindrem la conferència A voltes amb el sexeni democràtic, revolució, republicanisme i moviment obrer, a càrrec de Rosana Gutiérrez i Alicia Mira. El dia 14 de juny, així a la Fundació Mutua Levante, tindrà lloc la conferència Memòria gràfica del petróleo, a càrrec de Lluís Vidal. El dia 2 de juliol, que serà diumenge, a les 10 del matí, davant de l'oficina de turisme, així al costat, tindrem la visita guiada dins del nostre programa de les 10 excursions voltant d'Alcoi, en aquest cas sobre el petróleo i els llocs de la memòria, a càrrec de Diego Fernández i Álvaro Verdú. El dia 13 de setembre, al Centre Cultural Ovidi Montllor, serà la conferència Una revolta de llibre, la bibliografia sobre el petróleo, a càrrec de Jordi Tormo. El dia 4 d'octubre, al Saló d'Actes de la Seu de Comissions Obreres, tindrem la conferència d'Ahir avui el sindicalisme en la ciutat d'Alcoi, a càrrec de Pere Beneitó. El dia 11 d'octubre, a la seu de la CNT-AIT, serà la conferència La revolta és al carrer, comunitats de divergència, a càrrec de David Peidro. El dia 8 de novembre, al Club d'Amigues i Amics de la UNESCO d'Alcoi, tindrem la conferència El procés judicial i la repressió, a càrrec també de Diego Fernández. I la cloenda de tot aquest programa serà ja per finalitzar el dia 22 de novembre al Saló d'Actes de la seu de la UGT en la conferència El petróleo, conseqüències econòmiques i socials, a càrrec d'Àngel Beneitó i José Joaquín García. Res més, sols dir-vos que, d'igual manera que vam fer fa 25 anys, hem volgut recuperar alguns escrits sobre el petróleo difícils de localitzar i editar-los en format facsímil. Ens referim a la vindicatòria del bosc que teniu així davant i que després us farem lliurament d'aquesta, i que va fer Juan Botella Asensi. I també a un parell de rèpliques anarquistes a aquesta publicació. Diego Fernández és qui ha fet també aquesta introducció crítica als textos i per això ara li vaig a cedir la paraula perquè us el puc explicar molt millor. Per la meva part, reiterar el meu agraïment a totes les entitats col·laboradores i dir-vos que serà un plaer tornar a comptar amb tots vosaltres quan celebrem el 150è aniversari. El 175è aniversari. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Primer lloc m'han dit que he de ser breu. Ahir amb el col·lectiu Revolta vam estar només 1 hora i 3 quarts, ara que veig a Rebeca Cosentaina, així que m'han bonegat. Però jo crec que avui és un bon dia per a que parlem entre nosaltres de quines expectatives tenim d'aquest 150 aniversari o per a que posem a sobre de la taula aquestes qüestions que encara discutim sobre si la seu estava al carrer Sant Tomàs o estava no sé on. Primer que tot, volia agrair a Ivan el curro que s'ha pegat, pobre, a Ximo, que ha fet la correcció, a Omar, que em va explicar tot això sobre les tipografies i no sé què, que no en tenia ni idea, i després a Paco, a Àngel, a Lluís Vidal i a Lluís Torró per les esmenes. També a Alicia, que per cert serà la primera en intervindre juntament amb Rosana en la conferència que farem en el mes de maig encara, i ja us dic que no us la perdeu. No us perdeu ninguna de les conferències, que seran totes molt interessants. Bueno, a veure,
És el segon... Jo el tinc ja, així, de fet, l'acabem de rebre també, estàvem patint fins a l'últim moment i he dut el de fa 25 anys per a que vegeu que és el segon volum d'una col·lecció molt particular que trau un número cada 25 anys. No sé si podíem haver tret el primer en el 100 aniversari, però com deia José María Jover, per cert, del que estic aprenent molt quan va fer un discurs d'entrada en l'Acadèmia de Història, no estava el horno para bollos cantonalistas, no? Pues el mateix, suposa que en el 100 aniversari no hi havia manera de seure per a parlar d'aquestes coses amb tranquil·litat i ja estem pensant que publicarem d'ací 25 anys en el 175è, però s'accepten propostes. Bueno, sabeu que teniu el de fa 25 anys, van ser 2 escrits inèdits que eren contemporanis dels fets, un era, jo crec recordar de l'any següent, de l'any 74, el de Sevilla, i després l'altre que era anònim i que van trobar Paco i Àngel i que són molt interessants i ens donen... Ah, sí, és de veres, sí. I que ens donaven algunes de les claus dels fets, però sobretot del debat, com deia Eli, no? Perquè la revolució del petroli, si alguna cosa ens ha donat, és discussió des d'aquell moment. I jo crec que en aquest sentit la Vindicatòria d'Albors ve a continuar amb aquest debat. 40 anys després, ara en parlarem de quina és la data de la seva publicació, però 40 anys després encara continuàvem discutint sobre els mateixos temes. Per cert, algú la té a casa? Perquè és que, clar, nosaltres portem, o almenys jo porte anys buscant la Vindicatòria d'Albors. És un llibre molt citat. Per això, clar, quan t'apropes a la revolució del petroli i busques entre la bibliografia i de seguida comences a buscar-la perquè et sembla que deu tindre algunes de les claus més importants historiogràfiques sobre els fets perquè tothom la cita. Però quan ho mires de manera més acurada t'adones que les cites sospitosament s'assemblen molt unes altres. I és que la Vindicatòria no és senzilla de trobar. Jo el primer, jo cada vegada que he fet un article he citat a Botella Sensi, però no l'havia llegit fins a aquests moments. Havia llegit algunes coses, és de veres que després ens hem adonat, ara tenim més claus per a parlar sobre aquest tema. La Vindicatòria d'Albors és un llibre que s'edita, no sabem massa bé en quina data, ara en parlem, però sí en la segona dècada del segle XX, i que ve a reivindicar la figura d'Agustín Albors, Pelletes, i a parlar, més que del contingut vaig a parlar sobre les circumstàncies en les que va aparèixer, però parla sobre els fets, o pretén parlar sobre els fets, i després, clar, vam trobar, i aquestes sí que en coneixíem com a mínim una de les dues, l'altra no tant, encara que sí que hem trobat qui ens ha dit que sí, que tenia una còpia, hem trobat unes rèpliques del moviment anarquista que es van fer en l'època. Ara veureu. No et preocupes. Mireu, este és un exemplar, no sé si es veu la data, jo sense ulleres no veig absolutament res, però igual vosaltres sí que podeu veure la data. Este és un exemplar del País del 1908, és a dir, són 40 anys després de la Gloriosa, en l'aniversari de la Gloriosa. I el País era... la premsa de referència del republicanisme en l'època, o de ser republicanisme, millor dit. El republicanisme, jo no soc cap expert sobre aquest període, però el republicanisme estava com molt fragmentat després de la primera experiència de poder que va suposar la Primera República, sabeu que estem també en el 150 aniversari de la Primera República, i el País representava el sector zorrillista, el més insurreccionalista. De fet, venia de posicions progressistes i va fer una evolució molt ràpida durant aquest període i ja havia desaparegut Zorrilla i, com veieu, en aquest número s'anuncia la mort de Salmerón. Salmerón va ser president de la Primera República, és a dir, que és un moment en què ja han desaparegut els grans líders del republicanisme, els grans líders de la Primera República. Salmerón és el darrer en morir, ha desaparegut també Pir, Estanislau Figueres, que després, si tenim ocasió, en parlem d'ell, i Castelar també. I en el mateix número en el que anuncia la mort de Salmerón, s'anuncia la celebració de l'aniversari de la Gloriosa. És a dir, el moviment republicà
fa bandera del 40 aniversari de la Revolució de la Gloriosa, de la Revolució de l'any 68, i fa una proposta al conjunt del moviment republicà perquè es sume a aquesta commemoració. Estem parlant de 1908, val? I així veiem en el periòdic Fraternitat, que és el que dirigia Juan Botella Asensi, que se sumen a aquesta commemoració de la Gloriosa. En realitat no ho van fer en l'aniversari de la Revolució, perquè en aquest moment Botella Asensi estava a Alacant, del que diuen que va ser el millor míting entre tots els líders republicans de la província d'Alacant, i en Alcoi es fa uns dies després, coincidint amb la batalla d'Alcolea, i bueno, hi ha una sèrie de... En la resta de la premsa de l'època no se'n fan referències, així que ens hem de fiar del que diuen els mateixos republicans en Fraternitat. Diuen que va ser un èxit, que van passejar la tricolor, que van haver visques a la República, no sé què, no sé quantos, i alguna cosa va passar. Alguna cosa va passar, perquè en la mateixa crònica de Fraternitat fa referència a una discussió amb anarquistes. Diu que vinieron allí los salvajes anarquistas, no sé qué, a boicotear el acto y se los llevó la policía. Més o menys, però no hi ha més referències. I en Fraternitat ja comencem a llegir el que després serà el gros del llibre, el que serà el gros de la Vindicatòria. Fa uns trets biogràfics sobre Pelletes, parla sobre la Gloriosa, però clar, és que parlar sobre la Gloriosa en Alcoi en aquell moment no era el mateix que parlar en Madrid. En Madrid, parlar de la Gloriosa, en 1908, torno a dir, era reivindicar aquest moment democràtic front a la restauració borbònica. Era posar el model, el que pretenien era posar un model front a l'altre. Penseu, clar, en Alcoi tenia un altre significat. No sols estaven discutint amb els partits de la restauració, sinó que estaven discutint també amb el moviment anarquista. Perquè penseu que Agustín Albors, l'heroi de la Gloriosa en Alcoi, després és víctima de la revolució del petroli durant la Primera República. Així que una cosa deriva en l'altra. L'origen està en la reivindicació d'aquests fets, no és un debat historiogràfic, és propaganda política, encara que estiguem parlant d'uns fets que havien passat feia 4 dècades, però en Alcoi tenia un altre significat, i el significat era aquesta disputa que tenia el republicanisme amb el moviment obrer anarquista fonamentalment, fonamentalment no, pràcticament en la seva totalitat, sobre qui abanderava les reivindicacions de les millores en les seves condicions de vida. I amb el temps, penseu que passen uns anys fins que apareix la Vindicatòria d'Albors. La Vindicatòria d'Albors, el facsímil que tindreu en les mans d'ací un rato, l'hem tret d'una còpia que ens han facilitat des de l'Institut d'Història Social d'Amsterdam. Si esteu familiaritzats, sabeu que té un fons impressionant i que quan parlem no sols d'aquest període, sinó de períodes posteriors, també de la República i de la Guerra, hem d'anar a Amsterdam o hem de posar-nos en contacte amb ells per a que ens la facin arribar. Lluís va dir està allí, anem a demanar-los una còpia, i no sols ens van fer arribar la còpia de la Vindicatòria, sinó que ens van fer arribar una sèrie de documentació que estava sense organitzar, que a més tenia una cronologia com molt ampla, perquè deia que feia referència des de 1873 fins a no sé què, 1900, no sé quantos, en el que hi havia 2 rèpliques de l'època. Una, com us deia abans, que ja la coneixíem, i l'altra no tant. Nosaltres datem la Vindicatòria d'Albors, que com us deia abans, és que no té data. Després ho reviseu i veureu que no té data, i a veure, alguna referència bibliogràfica. Coloma deia que era del 10, però no és cert. Nosaltres la datem en l'any 13. La datem en l'aniversari, el 40 aniversari de la revolució del petroli, en el mes de desembre probablement. I per això he inclòs així, encara que es veu fatal, que jo tenia la mania, te'n recordes, Ivan, de que posarem la propaganda aquesta de la Vindicatòria d'Albors, que després quedava horrorosa. Però la publicitat aquesta estava en Fraternitat. Veieu ahí que diu Vindicatòria d'Albors de Botella Asensi, un ejemplar, 25 cèntimos, 25 ejemplares, 5 pessetes. Seguint aquesta publicitat, hem vist que la primera vegada que
que l'anuncien és per a Nadal. És a dir, l'home trau el llibre per a vendre-la a Nadal com tota la vida. I aquesta és la Vindicatòria del Bosc. La Vindicatòria del Bosc no voldria entrar en el contingut, perquè no vaig a contar, no vaig a fer spoiler, això ja soieu vosaltres, però en la Vindicatòria del Bosc n'hi ha un refregit dels articles que havia vingut publicant des d'uns anys antes, des de 5 anys abans, i després algunes coses que afegís posteriorment. Algunes coses interessants. Bueno, i aquestes són les dues respostes, i aquesta és la sorpresa del facsímil, i la gràcia que té és que en el disseny d'Ivan veieu que les podreu llegir en el tamany original, o aproximadament en un tamany semblant al que el van poder llegir els obrers i les obreres d'aquella època, en el que li contesten directament a tots els arguments que planteja Botella Asensi. Per cert, jo crec que tenia que haver començat dient que Botella Asensi ja sabeu que va ser després ministre de Justícia durant la Segona República, en 2 governs successius, un de l'Erroux i l'altre de Martínez Barrios. Aquestes són les 2 respostes, una és del mes de febrer, l'altra és del mes d'abril, una ve signada per Los Invencibles i l'altra... per a més ulleres. Los anarquistas e internacionalistas. Però sí que és cert que en la del mes d'abril diuen que qui va escriure la primera va ser Rafael Soler. Diuen, és a dir, en la segona que publiquen diu la primera resposta que va fer Rafael Soler... Bueno, de Rafael Soler tenim algunes dades, probablement, i aquesta és una informació que hauríem de contrastar, però probablement son pare va estar empresonat pels fets del petroli, per això us he posat així dalt, i jo m'arrisque a dir qui podria ser. Veieu, Hermenegildo Soler Palmer, de 16 anys, que va ser detès en el mes d'abril de l'any 74, no cal que en gires, jo tinc així davant en la pantalla, i no va eixir al carrer fins a l'any 76, va pagar 500 pessetes de fiança i finalment el van indultar en l'any 79. Tenia una conducta dolenta. Pel que sabem, Hermenegildo, quan va eixir de la presó, sembla ser que se'n va anar, o podria ser que se'n anara a viure a Cocentaina, allí va néixer Rafael Soler. Rafael Soler és una persona, és un personatge molt important en aquest període perquè consta com a director i com a redactor en bona part de la premsa obrera d'aquest període, d'aquesta segona dècada del segle XX. Crec que està no sols en Alcoi, sinó també en alguns d'ells. Ara parla de memòria, però crec que en La Fuerza i en el Selfadinero també. He posat així les capçaleres de la premsa anarquista d'aquesta dècada per a que vegeu que va ser un moment en què hi havia una activitat realment important. Hi ha com 2 moments en Alcoi on la premsa obrera anarquista és especialment important. Una és al voltant del 1 de maig del 1890, després hi ha un buit molt important, hi ha algun intent posteriorment, però no torna a renaixer amb força fins a aquesta dècada. He posat Redenció per la seva importància, perquè va molt més enllà de la ciutat d'Alcoi, i sobretot Generació Consciente, veieu els 2 de baix, Generació Consciente i Estudios, perquè estem també en el centenari de Generació Consciente, que és la revista més important que s'ha editat en este poble, de deberes, amb major qualitat probablement, i ja no parle de qüestions ideològiques. Alguna cosa haurem de fer també per commemorar el centenari de Generació Consciente. I res, acabe de veres, en les rèpliques anarquistes li diuen a Juan Botella Asensi que ton pare no deia això sobre la revolució del petroli. Fan referència a uns articles de Manuel Botella. Manuel Botella era el pare de Juan Botella Asensi, publicats en el Jornalero, no en esta dècada, sinó en l'altre moment històric en el que deia al voltant de 1890, ara no recordo les dates, les hauria de consultar, però segur que ho he posat ahir en la introducció, unes cròniques que havia fet en el Jornalero contestant
la versió republicana sobre els fets de la revolució del petroli. Versió republicana que havia fet Antonio Aura Boronat. Antonio Aura Boronat és diputat en les Corts de 1873, en les de la República, és el que té el famós debat amb Maisonave sobre la revolució del petroli pocs dies després que s'iniciarà el conflicte, i Antonio Aura Boronat va rebre la distinció perquè va aconseguir estar 50 anys en el Congrés, no tots els anys seguits, però 50 anys després ja rep un reconeixement perquè ha estat en les Corts. I malauradament ni tenim els números del jornalero, i així que ens haurem de fiar del que diuen en la rèplica anarquista, ni tenim els números del jornalero on escriu Manuel Botella, ni tenim el discurs al que fan referència d'Antonio Aura Boronat. Però com que Antonio Aura Boronat després va escriure un llibre, jo crec que és l'única obra que va escriure, és de 1922, en el que parla de la muerte de la República Espanyola, a més, un any abans de morir ell, o sigui que ja era major, i fixeu-vos on ho fa en un cicle de conferències que s'anomenen Castelar, pues ens podem fer una idea de quin era el contingut d'aquest debat. Un debat que s'inicia el 1873 i que, com podem comprovar en la Vindicatòria i en les seues rèpliques, per fer un resum, continua molt viu 40 anys després. Jo diria que va continuar viu durant moltíssim temps a continuació. I després faig per a que no se m'oblidara, m'he posat així el nom i, a més, amb un número de Gabriel Botella Sala, que no té res a veure amb Juan Botella Asensi, que no són família, però on en les rèpliques anarquistes li diuen a Botella Asensi: vendrà un internacionalista de Cocentaina de l'època de la revolució del petroli i contarà tot el que va passar i tota la persecució que van patir. Algú que va patir aquesta repressió, aquesta persecució. Jo, buscant entre els que van ser empresonats, no l'he trobat, però sí que l'he trobat entre els processats en rebel·lia. És a dir, que Gabriel Botella Sala, que era de Cocentaina, va ser imputat, però no el van arribar a detindre en aquell moment. Encara que, en la rèplica li diuen això, que encara pateix les seqüeles 40 anys després, no sé quina edat tindria, i es veu que el Gabriel Botella ve al coll i fa una conferència. És a dir, que la cosa va rodar, no? Des del 1908 fins que publica el llibre, el 1913, el debat estava en el carrer, o almenys estava molt viu entre el moviment republicà i el moviment obrer, el moviment anarquista, fonamentalment. I després, en què consisteix el debat? No espereu trobar l'obra definitiva sobre els fets del petroli. El que aneu a trobar és propaganda política, però molt interessant. Molt interessant pel debat i molt interessant perquè es planteja alguns dels temes que continuen vius en l'actualitat en la historiografia, que et sembla mentida, però 150 anys després continuem en el mateix punt. Diu, m'he pres la llibertat d'agafar alguns dels dibuixos que fan els alumnes de l'Andreu Sempere, que els tenim allí explotats fent il·lustracions sobre aquest moment històric, però ve a dir tres coses fonamentalment i que són tres deballs que ens poden donar també peu a que parlem ara en l'actualitat. Diu Botella Asensi que era mentira que a Pelletes l'havien comprat amb l'or dels Borbons, que és una de les qüestions que des del primer moment queden així com molt fixades en el debat, perquè, entre d'altres coses, Agustín Albors, en la votació sobre Amadeu I, no està en les Corts Constituents aquelles de les que forma part, no participa d'aquesta votació, s'absenta, i era un rumor que corria a l'època, no sols per això, perquè hi ha un debat dins del republicanisme i Albors en l'any 73 està molt aïllat, i després he posat un altre fragment en el que Botella Asensi diu que els havien promès el paradís, que ell quantifica en la jornada laboral de 8 hores i 2 reals. Ja m'explicareu el paradís quin és. La segona qüestió que defensa Botella Asensi és: ell no parla tant dels agents estrangers, que és una propaganda que des d'aquell moment també ha sigut
molt recurrent, sobretot fent referència als comuners, als comunars de França. Ell parla dels agents del jesuitisme, no? Ara ja hem perdut la tradició de tirar-li la culpa als jesuïtes de tot, però en aquella època, i no és la primera vegada que parlant de la revolució del petroli s'insinua que els jesuïtes van participar o van, bueno, perquè estaven al darrere de la conspiració, no sé què, si se'n recordeu, n'hi ha una obra en portuguès que és de l'any 74, Los incendiarios, on també, a veure, que és ficció, però deixa, bueno, ficció, n'hi ha tanta ficció, però deixa caure aquesta idea. I la idea fonamental, o l'argument fonamental, és que els anarquistes, els internacionalistes, ho van fer de manera premeditada. Perquè, clar, perquè Pelletes dispara a l'aire. Ja sabeu que n'hi ha moments en què les autoritats disparen a l'aire i els obrers moren, veritat? Això no està tan lluny en el temps. I això és el que ens explica Botella de Sensi, i això és el que donen rèplica els internacionalistes. I és un debat molt present en la historiografia, no sols en aquest moment, 40 anys després dels fets, sinó que va continuar, malauradament, fins que van arribar les obres dignes de rebre el nom d'historiografia, que ja són del centenari de Manolo Cerdà i de Clara Lida, fonamentalment. Ja tenim aquest debat superat, però és molt interessant recuperar-lo per a parlar sobre ell. I per mi us cedís la paraula, de veres. Ara ja no cal que lliscau la introducció que he fet, la veritat. No és cert. I res, algunes obres biogràfiques i d'altres sobre Botella Sensi o del propi Botella Sensi, les que tenim. Una línia política i el Caso d'Espanya, que va recuperar el CAEA recentment, l'obra del combate político de Juan Botella Sensi, i després el treball que Lluís Vidal li va dirigir a Jordi Ortiz sobre el ministre. I després aquesta obra de diccionari biogràfic dels polítics valencians, on hi ha algunes dades interessants també. Gràcies. Vinga, va. Alguna cosa que no estigueu d'acord? Algun apunt? Estava en el carrer Sant Tomàs o no estava en el carrer Sant Tomàs? Ho he fet breu, Qui comença? No, jo també tenia que haver començat donant les gràcies a totes les entitats, als sindicats i a la resta d'entitats que han participat i que han fet possible que tinguem la vindicatòria, perquè si no s'hagueren passat 10 anys més o llegint les fotocòpies, i així els que vinguen al darrere, els que organitzen el 175, tindran la vindicatòria i podrem treballar sobre ella. Si no, d'altra manera, no podrien... I és una meravella, perquè de veres que si veieu les fotocòpies inicials no s'imaginaríeu el resultat. Ahir van ha fet un treball extraordinari. I després lo de les rèpliques, que clar, com clavàvem les rèpliques? Les transcrivíem, les fèiem a trossets i les tornàvem a posar, i jo crec que la idea aquesta d'encolar-les per a que les tinguem en el tamany originari, eren fulls sols, els repartien, era propaganda. N'hi ha un que està per davant i per darrere i l'altre sols per davant, fins i tot jo crec que el podrien apegar, i diuen coses molt interessants, ja us dic, no tant dels fets en els que podem entrar, com es va iniciar la disputa, si hi havia o no hi havia un pla preconcebut, sinó, això, sobre aquesta divisió que hi havia. Perquè, clar, he començat parlant de los bollos cantonalistas, ¿no? Que no estava la cosa para el horno para bollos cantonalistas. Clar, moltes vegades s'inscriu la insurrecció de la revolució del petroli dins de
este procés més ample, que és el cantonalisme. Penseu que són només uns dies després quan comença el cantó de Cartagena, encara que el cantó de Cartagena, clar, acaba en l'any 74. Moltes vegades es diu no, o n'hi ha altres autors que diuen no, perquè n'hi ha uns cantons que són més polítics i altres més socials, i entonces es mostren quines eren les mesures i els discursos que tenien els cantons andalusos, fonamentalment en Cádiz, però no sols, també en altres llocs, i lo d'Alcoi s'inscriu en este procés més ample. A veure, forma part d'aquest context. És evident que forma part d'aquest context, comença en el mes de juliol, això està clar, però té unes motivacions diferents. I també està clar que si atenem a les circumstàncies locals de cada procés, segur que tots poden dir el mateix. Els de Cádiz diran, bueno, és que el que va passar en Cádiz és molt diferent del que va passar en Cartagena, el que va passar en València, el que va passar en Alacant, que va ser induït per el que va passar en Cartagena, per exemple, però és que en Alcoi el lideratge està en mans de l'Associació Internacional dels Treballadors, i aquesta jo crec que és la qüestió fonamental, que és el que diu Clara Lida, que si la revolta d'Alcoi és un fet únic, en aquell moment és perquè és la primera vegada que un grup, com deia Brennan, un grup que no formava part ni de l'Església, ni de les èlits, ni de l'oligarquia, ni de l'exèrcit, es mostra com a revolucionari. I són ells mateixos qui encapçalen aquesta revolta. Clar, això per al moviment republicà de l'època, el de 1873, però també per al moviment republicà de 1913, és una putada, perquè el republicanisme no deixa de ser també, o tal com l'entenc jo, segur que algú més mena, però jo crec que eren partits d'èlits, que no tenien unes bases socials en aquells moments tal com les entenem ara, no són partits de masses, però sí que arrosseguen a bona part del moviment obrer, perquè comparteixen amb ells aquest discurs contra les quintes, contra els consums, que són reivindicacions socials, evidentment. Però l'arribada de l'AIT, ja sabeu, l'AIT arriba a Espanya el 1870, que és el primer congrés, en el tercer congrés de Còrdova, és on decideixen instal·lar-se en Alcoi, i serà el debat que tenim des d'aquell moment en quin carrer s'instal·len. Si voleu parlem d'això, que això també és interessant. I l'AIT no en tots els llocs, però en Alcoi sí que ha trencat amb el moviment republicà. I dona igual que siguin uns o altres, dona igual que siguin benèvols que siguin intransigents. Així no se'n volen saber res. Així, aquesta fractura ja s'ha donat. Una fractura que no es dona en tots els llocs al mateix temps. Sí, clar, és que els processos històrics no són idèntics, és que els podem comparar, però no són mimètics, ni molt menys. I així això va provocar que, parlem de 40 anys després, però va provocar que el debat continuara, que quedara aquest debat entre uns i altres. Voleu que parlem de lo de la Seu? Clar, quan amb bona fe es vol fer homenatge a que Alcoi va ser la seu de l'Associació Internacional de Treballadors a Espanya, que per cert es decideix, com deia abans, en el tercer congrés en Còrdova, congrés que s'organitza, per a que es feu una idea de quines eren les condicions que tenien, entre el dia de Nadal i el dia de Cap d'Any, entre el dia 25 de desembre de l'any 72 i el dia 1, perquè no tenien vacances la resta de l'any, és l'únic moment en què podien trobar-se, i allí, en una de les... ja ho tenien clar, però allí decideixen traslladar-se al Alcoi. Estava a València abans, i abans de València estava en Madrid. Així que les tres seus de la primera internacional en Espanya van ser Madrid, València i Alcoi. I quan s'instal·len en Alcoi comencen molt prompte a enviar les cartes, les famoses cartes aquestes que juntament amb les actes estan publicades i que podeu accedir a elles en internet perquè ja estan, no les originals sinó la transcripció, ja les han digitalitzat i les cartes signen que estan en el carrer Fort del Vidre. Però clar, en el carrer Fort del Vidre, encara que hi ha algú que diu probablement en Fort del Vidre tenien una primera seu, podria ser, però en Fort del Vidre viu Vicente Fonbuena, que ja fa mesos que ha arribat a la ciutat per a preparar el camí
per a quan arribaren, per això dic jo que ja tenien clar que se'n venien al coll, per a quan arribaren Severí Albarracín i Francesc Tomàs, que són els líders en aquell moment de la Internacional, han apartat els primers líders, són molt joves, un és mestre, l'altre treballa en l'obra i tenen 20 anys. Bueno, de Severí Albarracín no ho sabem ben bé, de Francesc Tomàs, que era mallorquí, sí que hem trobat la partida sí que hem trobat això de naixement, no? Però de Severí, que era de Llíria, pues no, encara no està clar. I en algunes obres parla de que si tenia 20 anys, en l'altre no sé si en diuen 21 o 22, però que eren molt joves, no? Que són internacionalistes d'un primer moment, però que han desplaçat els que van protagonitzar aquesta primera. Però la seu estava en el carrer Sant Tomàs. I ho vam descobrir perquè en l'arxiu, afortunadament, encara conservem una carta signada per Francesc Tomàs que dirigeix a l'Ajuntament, on diu allí on demana, diu que adjunta els estatuts i que demana que es legalitzen aquests estatuts, que l'Ajuntament ha de fer d'intermediari amb les autoritats provincials per tal d'aprovar la seva ubicació, i signa en el carrer Sant Tomàs. No sols això, és que en tot el procés judicial fa referència a la seu. Quan fa referència a la seu, si estiguera en el Fort del Vidre no tindria ningú sentit, està allí. I després també en un dels dos escrits, i molt bé, i José Boluda, lectura que us recomane, de manera, pues això. Són 7 volums només, si teniu un rato passeu per la biblioteca i li feu un ull. Un matí que tingueu mig lliure, de veres Boluda també diu, i després en un dels dos escrits també a peu de pàgina fa referència a la seu que estava en el carrer Sant Tomàs. Així que què menys que tinguem allí l'orgull d'haver sigut seu de la primera internacional. Per cert, que després, al 1885, torna a estar la seu en Alcoi. El que passa és que ja no és la primera internacional, ja no és la Federació Regional Espanyola, sinó que és la Federació de Treballadors de la Regió Espanyola, que és l'altra organització, que es legalitza el 1881 amb la condició de que no tinga relacions a nivell internacional. I ja esclata les diferències en el 72, és quan es divideixen, quan es barallen els marxistes i els anarquistes. Sabeu que els anarquistes acaben expulsats de la Internacional, mentre que en la Federació Espanyola són els marxistes qui queden fora de la Internacional. I a partir d'ahir tenen camins diferents, però la Internacional acaba dissolent-se fins que torna a refer-se al 1922, i per això l'any passat estàvem en el centenari, però el 1885, diguem-ne que la central torna a estar així, la dirigeix un tal Cuadrado, que és un personatge amb una història molt peculiar, que acaba en Argentina, sent empresari i explotador de treballadors, i li recorden, però si tu eres el líder de la Internacional en Espanya, molt interessant, i que té una obra, mira, i se la podríem buscar, que diu A mis amigos alcoyanos, però que tampoc he trobat, sí. I a més es titula així, A mis amigos alcoyanos, i suposo que fa referència a aquest període en què ell estava en Alcoi dirigint la Internacional amb major força que la que s'havia constituït abans. Diuen que el doble de militància. Sobre la militància en Alcoi, per què trien Alcoi? Bueno, doncs trien Alcoi perquè ja sabeu que és més enllà d'interpretacions, però sabeu que en aquell moment és la segona federació més important en tota Espanya, la primera Barcelona, imagineu, així que Alcoi està per davant d'Alcoi i la resta de la comarca, que se m'enfadarà algú de Cocentaina, perquè n'hi havia 380 de Cocentaina només, imagineu, però és la segona federació. En el Congrés de Córdoba parlen de 2.500 afiliats, 2.500, no sé què, diuen la xifra exacta. Després, en les cartes, cap al mes de març, estan parlant ja de 3.500. 3.500 sobre un total de 30.000, sobre un total de 30.000 en desembre. Però podem dir que el 10% de l'afiliació de la Internacional està en la nostra comarca. Imagineu la força que tenien en aquell moment, clar. Això, com dient alguns treballadors, no, jo formava part de la Internacional, clar, perquè si no, no em donaven feina. Perquè eren els líders de la Internacional moltes vegades és que feien el filtre, i els que negociaven directament amb els amos de les fàbriques, i això us estic contant sobre el cas dels Algars. Però parleu, per favor. Vinga, va. No voleu que diguem res? Cenarem i ja està. I ja ens trobarem. Que no puc adelantar res, perquè si no estaré contant les properes conferències, clar, i em diran, és que per això ja...
no vull contar res del procés, fins el mes de novembre no ho podem saber. És molt jo crec que al final ha quedat molt bé el programa, que ha quedat molt equilibrat i parlarem de conseqüències, parlarem de causes, parlarem dels fets, parlarem del context històric, parlarem de les obres també, del llegat, de les il·lustracions que per cert heu vist en el llom. Sí, està... És la portada d'una obra de l'època que s'anomena La insurrecció federalista, que és del mateix 73, sí, del mateix any 73. I com fa 25 anys ja havíem posat una de les il·lustracions, aquesta de la il·lustració espanyola, clar. Entonces, bueno, pues hem volgut mantindre tot l'esquema de la mateixa manera. Jo crec que és, vamos, igual hasta coincideix el nombre de pàgines. Bueno, esteu desitjant que em calli per agafar el llibre, veritat? Pues per mi ja està de veure això. Moltes gràcies.